A Sor Isabel de Villena se l'ha conceptuat com la primera feminista o la primera dona que tracta temes de feminisme o posa en valor a les pròpies dones. Va ser educada per la Reina Maria i va ser una dona amb molta intel·ligència i amb molta capacitat d'atracció, especialment per a lo que era el món cultural d'aquella segona part del segle XV en la qual va viure. Va tindre la meravellosa idea, i per a nosaltres s'ha convertit després en un monument literari, d'escriure la Vita Christi, la vida de Crist, en este cas dirigida fonamentalment a explicar el que era la vida i el missatge de Jesucrist, possiblement a les seues monges, però indubtablement tingué tal transcendència aquesta obra, que en un primer moment era manuscrita, que l'abadessa que la va substituir va fer que s'editara i inclús arribar a mans de la reina Isabel de Castella. Concretament, de Sor Isabel hem de dir que per a nosaltres és la primera dona que escriu literatura, la primera dona que indubtablement vol posar en valor la figura femenina, i tant és així que li dona un gran protagonisme especialment a la Verge Maria dins de la vida de Jesucrist, i aquella que té algun rifirrafe en algun literat també de l'època, concretament en Jaume Roig, que era metge precisament de les clarisses i que en la seva obra, l'Espill o el llibre de les dones, havia posat, tenia certa misogínia respecte d'aquesta situació, i Sor Isabel de Villena considerem que va rebatre d'alguna forma en la vida de Crist, en la Vita Christi, tot allò que podia considerar-se com una mala visió respecte de la figura femenina en aquella època.